Mireu quina cassoleta, bacallà amb ceba, panses i pinyons. I crec que no cal dir res més. Guaita això, quin espectacle! Fot-li López! El primer que farem serà remullar les panses amb moscatell. Tallem les cebes a juliana i sequem molt bé els nostres lloms de bacallà. Seguidament els enfarinem i els fregim. S'ha de posar la part interior cap a baix. Aneu molt en compte al donar la volta, són molt fràgils. Traiem l'excés d'oli i li afegim la ceba tallada. Donem unes voltes, tapem i deixem coure almenys 1 hora i mitja. Anirem hidratant amb brou de peix de tant en tant. Incorporem les panses i el moscatell i deixem evaporar l'alcohol uns 5 minuts. Mentrestant, torrem una mica els pinyons i els reservem. Ara fem un espai a la cassola i aboquem el líquid que ha deixat anar el bacallà. Amb molta cura, posem els lloms de bacallà a la cassola i acomodem la ceba i les panses per sobre. Deixem tapat entre 5 i 8 minuts i rematem la feina amb els pinyons per sobre. Salut i bon menjar!